L'aplicació del toc de queda es mantindrà també a Terrassa. La Generalitat, en el marc del Procicat, ha aprovat prorrogar les mesures de contenció de l'11 d'agost davant la Covid-19. La nova resolució aprovada dimarts modifica els criteris de restricció a la mobilitat nocturna. El text estableix que l'afectació que fixa si un poble o ciutat està dins de la llista de municipis afectats sigui d'una incidència acumulada en els darrers 7 dies superior a 125 casos per cada 100.000 habitants, en poblacions de més de 5.000 habitants, en comptes dels 250 actuals. El Procicat ha decidit aquest canvi per la millora de les dades epidemiològiques, tot i que incideix en la importància de seguir amb les mesures de contenció per evitar la propagació del virus. En total, es proposa una llista de 148 municipis, 125 dels quals amb incidència acumulada a 7 dies, superior a 125 casos diagnosticats per 100.000 habitants. La llista inclou 23 municipis que es troben totalment o quasi totalment envoltats pels municipis afectats. Aquestes mesures es prorrogaran un cop les hagi aprovat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i tindran una vigència de 7 dies. El govern traslladarà la sol·licitud dimecres al TSJ i la pròrroga entrarà en vigor aquest divendres 20 d'agost.